Us acaben els romanços? És la història de tres noietes, tres donzelles, me sentiu? Sí, sí, sí. Tres donzelles que estan esperant els seus estimats. I el temps va passant i elles es van avorrint, assegudes allà al Pedrís, a la plaça Major, i mentrestant, matar el temps. Escolteu-ho. Una embrudava seda de Vilassom de la Vall d'Ordina i l'altra embrudava sang de la Vilassom de la Vila Gran. L'altra embrudava unes mitges de la Vilassom de la Vall d'Ordina per donar en el seu galant de la Vilassom de la Vila Gran. Totes tres s'embrudaven de la Vilassom de la Vall d'Ordina quan vindran les llocs de la Vilassom de la Vila Gran. No, no, no.